A les 5 tinc set i a les 7 tinc son. Aquesta era la navegació pel Mar Groc, pels mars del llenguatge que us porta l'Arca de Babel. La setmana passada vam veure tot de paraules que provenen de llengües orientals i us demanàvem la definició del samurai. Ai. Heu estat especialment afinats aquesta setmana. Hem rebut 120 definicions diferents de samurai en 29 missatges diferents de diversos grups. Les més destacades són aquestes. En 6ena posició, el grup Ràpita, que defineix així samurai, famós arquitecte de muralles xineses. En 5ena posició, els manyanatians, i concretament el grup Actualitzacions CAT dels manyanatians, que diuen samurai, guerrers que maten amb el seu alè després de menjar alls. Això sí que fa una mica de mal alè, En 4a posició, Sant Domènec, i concretament el grup 3, que deia samurai, arbre xinès que fa un fruit morat que et dona força. En 3a posició, Sara 11. Samurai, llac que es troba a Kuala Lumpur, descobert per l'expedició encapçalada pel doctor Sam Urai a finals del segle XIX. En 2a posició, ADE, i concretament el grup de Fornells Style, que defineixen així samurai, llengua o idioma emprat a l'illa de Samura, prop del Japó. I finalment, en 1a posició, com a missatge més destacat de la setmana, Manyanet, i concretament el grup Llibertat d'Expressió, samurai, expressió algebraica formada per una suma al revés, samu, suma, que mai ningú no ha aconseguit resoldre i, per tant, que provoca molta ira. Ira, rai. Enhorabona, manyanets, enhorabona al grup de Llibertat d'Expressió. Aquest és el missatge més destacat en aquest mar groc del llenguatge. Ara me'n vaig a buscar la paraula de la setmana que ve. Què? Què us sembla el Mar Negre? Ho veieu negre, Era jo que me n'he anat al Mar Negre a buscar paraules per aquesta setmana, mentre l'Alfred i l'Elisabet solquen les aigües del Mar Negre, topen amb un munt de paraules d'origen eslau, de la cultura russa escrites amb caràcters ciríl·lics, que són un altre alfabet, i no és que només s'escrigui amb la vocal I. Ciríl·lic és el nom d'aquest altre alfabet. I he trobat, per exemple, aquest fragment. Sona una balalaica de fons mentre els caràcters ciríl·lics formen la perestroika, mengen kèfir i brinden amb vodka. Una beluga saluda. Què us sembla? Entre totes aquestes paraules d'origen rus, beluga, vodka, kèfir, perestroika i ciríl·lics, he triat la primera, he triat la balalaica. Una paraula d'una gran sonoritat. Una balalaica, de fet, és un instrument de corda, una mena de guitarra d'origen eslau, molt tradicional de la cultura russa. Però què més creieu que podria voler dir una paraula com balalaica? Ja ho sabeu, envieu en aquest blog les vostres millors definicions i a veure quines destaquem la setmana entrant.